Formula la pregunta la senyora Assumpció Laïlla, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Gràcies, presidenta. Honorable conseller, abans de res, felicitar-lo a vostè i a la resta de l'executiu pel seu nomenament i desitjar-los a tots els encerts del món per aquesta legislatura que comença. En qualsevol cas, a vostè especialment agrair-li que entomi aquest repte de liderar la salut del nostre país en un moment post-pandèmia, podríem dir, però un moment encara transcendent, perquè, com deia Winston Churchill, el millor regal que se li pot fer a un país és precisament la salut de la seva ciutadania. Per tant, gràcies també per entomar aquest repte. I, òbviament, quan parlem de la Covid-19, el que no podem fer és deixar d'agrair una vegada més, també des d'aquest hemicicle, la feina que han fet el personal sanitari, que han fet, que fan i que faran, igual que també tots aquells equips gestors i aquell personal no assistencial o no essencial que ha estat també a primera línia en aquesta lluita contra la pandèmia. I també a la ciutadania, perquè hem parlat molt de prevenció, i crec que també a la ciutadania li hem d'agrair l'esforç que ha fet per seguir totes les recomanacions preventives d'hàbits de vida i hàbits de salut positius en aquesta pandèmia, que per tant també això ha ajudat a començar a revertir aquesta tendència que teníem fins a aquest moment negativa i que ara en aquests últims mesos òbviament tenim dades epidemiològiques positives que el que fan és donar-nos esperança en com entomem aquest futur de la pandèmia, però també obliguen a no baixar la guàrdia. Tenim una mortalitat que va baixant, tenim la població més vulnerable amb una incidència més baixa, tenim menys pressió a les unitats de cures intensives i això, com deia, és gràcies també a aquesta tasca preventiva i aquestes, en aquests moments, vacunes que ara tenim tots previstes per tota la població en funció de les seves franges d'edat. La vacuna, crec que compartiran amb mi que la pitjor vacuna és aquella que no ens posen, aquella que no arriba al nostre braç. Per tant, des d'aquest micròfon, el que li podríem preguntar al conseller és quina previsió té el govern, sobretot amb les vacunes, però també en tot l'àmbit preventiu en aquests propers mesos per tal de girar la truita i tornar a aquesta certa normalitat que tots desitgem. Gràcies, conseller.